Els candidats a presidir el PP de Balears podran presentar la seva candidatura a partir de dilluns que ve, a partir de les 10 del matí. Ho acaba d'aprovar la junta directiva d'aquesta formació política reunida en un conegut hotel de Platja de Palma. El nostre company Xavi Morales és allà. Xavi, bon vespre. Aquesta ha estat l'última junta presidida per Biel Company, no és així? És així, Àngela, i en el seu comiat, Company ha agraït el suport d'afiliats i simpatitzants durant aquests 4 anys. També ha afirmat que deixa un Partit Popular més unit, més fort i més preparat per guanyar les pròximes eleccions, un repte que en qualsevol cas haurà d'assumir qui el substitueixi al capdavant d'aquesta formació política. I avui el secretari general del PP de les Illes ha confirmat als mitjans de comunicació que Margalida Proens, la diputada en el Congrés, hauria manifestat la voluntat de fer-se amb aquest càrrec, de ser la nova presidenta del PP Balear. En qualsevol cas, aquest extrem l'haurà de validar, de confirmar la militància al Congrés, que ha de tenir lloc el 24 de juliol aquí, en aquest hotel de Platja de Palma. Serà un congrés en format mixt entre presencial i telemàtic en funció de la pandèmia de coronavirus. Tant Margalida Proens com altres aspirants podran formalitzar la seva candidatura a partir de dilluns al dematí i fins a les 2 del migdia de divendres 11 de juny, una candidatura que haurà de venir avalada per 400 militants. A més, aquesta junta directiva també ha aprovat el comitè d'organització d'aquest congrés, que estarà presidit per Maurici Rovira. A mí, de una forma particular, como secretario general, me gustaría que solo hubiese una candidatura, igual que hubo en Palma, igual que hubo en Mallorca, en Menorca, en Ibiza, porque demuestra en estos momentos tan delicados de la política actual que el Partido Popular está unido y cohesionado en torno a una persona, en este caso Marga Proens, para ser una alternativa real al gobierno de la señora Francina Armengol. Si hubiera otra, pues evidentemente, con toda naturalidad, como se ha hecho en otros procesos, pues el Partido Popular siempre está preparado para estas situaciones. És més que probable que Margalida Proens substitueixi al capdavant del Partit Popular de les Illes a Biel Company, i de fet Proens demà fa un acte de presentació de la seva candidatura als mitjans de comunicació, un acte que tindrà lloc a les 12 del migdia a les escales de la seu de Palma. I segons fons del Partit Popular, acompanyaran a Margalida Proens en aquest acte de presentació de candidatura batlles del Partit Popular i també càrrecs orgànics de la formació.